doncs, feta aquesta taula, iniciem el segon talk sota el títol Pandèmia i ara què? Les arts com a oportunitat. Iniciarà les ponències la senyora Carmen Cabezas, secretària de Salut Pública de Catalunya. És llicenciada i doctorada en Medicina i Recerca Translacional per la Universitat de Barcelona, especialista en Medicina Familiar i Comunitària i en Medicina Preventiva i Salut Pública, màster en Metodologia de les Ciències de la Salut per la Universitat Autònoma de Barcelona i diplomada en Sanitat per l'Escuela Nacional de Salut. A veure, treuré això. Moltes gràcies a l'organització i especialment al Guillem de FAC, per la possibilitat d'estar aquí. També per tota la tasca que s'està fent en la promoció de les arts en relació a la salut. Jo ara estic en la Secretaria de Salut Pública, però vinc del camp de la promoció de la salut i, per tant, durant pràcticament la meva totalitat de la vida laboral m'he dedicat als temes de promoció de la salut. I si recordeu una miqueta la definició de promoció de la salut, la que fa la Carta d'Ottawa, que és on es funda pràcticament la promoció de la salut, el que es diu és que és aquesta capacitat d'estar al costat de la comunitat per cuidar-se a si mateixa, per fer aquest major desenvolupament en l'entorn de la vida, aquest major desenvolupament de totes les potencialitats i tots els recursos que té la persona i que té la comunitat. Nosaltres diem sempre, i l'haureu escoltat en moltes ocasions, que la salut no depèn del sistema sanitari. Bé, un sistema sanitari accessible i de bona qualitat és essencial per mantenir i per recuperar la salut. Però, al final, si mirem en com es relaciona la nostra salut, al final és al voltant d'un 20% de tot el que al final acaba influint en lo sa o no sa que estiguem. Què és la resta? Què és el 80% restant? El 80% restant és el que fem en la nostra vida, és tenir un mercat al costat per poder comprar una fruita de qualitat, és tenir una aigua, la nostra aixeta, al costat en casa, que ens porti una aigua que estigui saludable, que no sigui insegura, és tenir una vivenda, un habitatge. Tenir un habitatge ja és importantíssim per la salut, però si aquest habitatge, a més, té la capacitat de protegir-nos, si té aquest aïllament climàtic, si pot fer que al voltant d'una taula ens podem sentar amb la nostra família, amb els nostres amics, si podem compartir un dinar, un àpat, si aquest àpat és un lloc, aquest moment és un lloc en el que podem explicar els problemes del dia, els neguits, les pors, el que ha passat a l'escola, el que ha passat a la feina, etc. Allí és on es fa la salut, allí és on es construeix la salut. Per tant, aquest entorn enormement important, aquesta necessitat doncs, per treballar en els altres sectors, aquesta necessitat de treballar en el sector de la cultura, per exemple, perquè jo abans deia de sentar-se en la taula, de compartir un àpat al dia, o compartir tots els àpats que puguem a les persones que estimem, compartir les nostres coses, però necessiten la música per a relaxar-nos, per a activar-nos, per a tot. Necessitem l'art per poder desplegar tota aquesta capacitat que tenim els éssers humans de gaudir de tots aquests aspectes. Necessitem poder anar a un museu, necessitem poder compartir la nostra manera de, les nostres neguits, les nostres pors, que deia abans, expressar-los artísticament i poder compartir-lo amb els altres. Per tant, des d'aquest punt de vista, el sistema sanitari de l'atenció primària, però per què no també dels hospitals, ha d'obrir-se a la comunitat on està radicat, ha de treballar en la comunitat per generar salut, per no ser un sistema enfocat en la malaltia, sinó ser un sistema enfocat a la salut. I enfocat a la salut vol dir, per exemple, identificar aquests recursos que tenim en el territori, aquests actius que també tenim, ajudar a construir-los, co-crear-los i poder fer aquest valor, de posar-lo en valor per la salut de les persones. Llavors, d'alguna manera, la idea
aquesta està en la base d'un pla que tenim, que es diu el Pla Interdepartamental Intersectorial de Salut Pública, el anomenem PINSAP, i dintre d'aquest PINSAP que van començar o que està arrelat en una llei, la Llei de Salut Pública del 2009, i el van poder començar a desplegar a partir del 2014. I allí hi havia un capítol que parlava de com la cultura podia influir en la salut. Era un capítol més llarg i tenia cultura, lleure, activitat física i esport, tot això relacionat. Però a partir d'aquesta construcció van començar a fer coses petites com el Lletres i Salut, a la Institució de Lletres Catalanes, en què alguns escriptors i escriptores podien compartir en el marc del nostre hospital que s'obria cap a la comunitat i que acollia aquestes sessions i permetria que a partir de la lectura d'una determinada obra, d'una determinada novel·la o d'una determinada poesia, poguessin reflexionar sobre el que és salut i malaltia. I ja va ser una primera iniciativa. Després van fer una segona edició del PINSAP i van començar a treballar també intersectorialment en el Departament de Cultura per parlar de temes com el projecte Museus i Salut, etc. I en tot això, alguns dels proveïdors principals, com és l'ICS, va començar a desplegar projectes i grups de treball i un programa d'experts en arts i salut. I van començar a desplegar-se iniciatives que juntaven aquest tema. Dintre del PINSAP tenim una cosa que es diu el mapa d'actius per la salut. Per tant, s'identifica, la idea és que a partir d'aquesta vessant comunitària del sistema sanitari, nosaltres, sobretot les infermeres, les treballadores socials, treballen en la comunitat, en l'Ajuntament, en les entitats que hi ha en una zona determinada, i identifiquin conjuntament a la pròpia comunitat quins recursos i quins actius poden influir en la salut d'aquella comunitat. I que des de la consulta, en un projecte de prescripció social, els professionals puguin, en lloc de receptar a vegades un fàrmac, receptar una activitat comunitària. Aquest projecte, que també fan altres països, la veritat és que estava desplegant-se d'una manera molt bona prèviament a la pandèmia. Però, clar, va arribar la pandèmia i ens van trobar que d'alguna manera la nostra vida, com la vida de tothom, va quedar suspesa. Va quedar suspesa, però va quedar totalment focalitzada en l'enfrontament d'una situació que no havíem viscut mai en la nostra vida, però que sí que s'ha viscut al llarg de la humanitat en diverses ocasions. Les pandèmies no són noves, han diezmat a la població de sempre. Fixeu-vos la de la grip del 18, 50 milions de morts. En aquest moment estem comptant 5 milions de morts per la pandèmia de la Covid. I per tant, ha hagut pandèmies, ha hagut des de l'època romana, estan descrites, però la veritat és que estan allí. Sigui com sigui, en la pandèmia hem passat de tenir tota una sèrie de malalties, de tenir un enfocament, que jo ho deia abans, un sistema de salut més enfocat en la malaltia que en la salut, però tratant d'enfocar-se cap a la salut cada vegada més, a passar a un sistema enfocat només en una malaltia. De fet, el sistema està lluitant ara per obrir la nostra possibilitat, per tornar a tractar persones amb diabetes, per tornar a tractar persones amb hipertensió, per tornar a tractar, a diagnosticar aviat els càncers. Llavors, estem intentant recuperar això, però al mateix temps estem en els sotracs del dia a dia. Ho parlaven ara fa un moment en un de vosaltres de què passarà en aquesta variant Omicron, no? I sí, cada dia tenim novetats en aquesta pandèmia que sembla que no vol marxar-se, que sembla que no vol quedar-se com la grip, com una malaltia estacional que tindrem uns dies o unes setmanes a l'any, sinó que encara ens està donant tota una sèrie d'ensurts continuats. Però de totes maneres la situació és molt diferent. Jo recordo i estic segura que vosaltres hi podem recordar els mesos del primer confinament, un confinament en què estava
justificat per el tema de que, per exemple, les residències tenien gent morint moltíssim. Fixeu-vos que tenien una mortalitat altíssima i sobretot de gent molt gran. Fixeu-vos, jo parlava de la grip del 18. La grip del 18, la guerra civil i pràcticament la guerra mundial és l'únic que ha fet baixar l'esperança de vida de la nostra població en els darrers 100 anys. És a dir, la progressió ha estat continuada, però aquesta pandèmia, que ha matat sobretot gent gran, ha estat capaç de baixar l'esperança de vida. Per tant, és una repercussió molt alta. Jo estic segura de que en aquesta primera onada tots i totes nosaltres vam tenir segur al costat nostre alguna persona que va morir o que va patir greument la malaltia. I això va fer tota una ferida fortíssima en la nostra societat. Al mateix temps, tot aquest temps d'atenció continuada fa que d'alguna manera tinguem una fatiga que tenim en la societat i ho veiem i també ho compartia en algun de vosaltres. Aquests dies tenim molt estrès de nou perquè la malaltia d'alguna manera sí que ha canviat una mica. Quan comparem la primera onada en aquesta sisena onada, per exemple, ara tenim la població majoritàriament vacunada i la població de Catalunya ha cregut molt en la vacunació, però ara tenim molts casos de malaltia molt més lleu i una sensació de banalització de la importància de les mesures com la mascareta, com la distància, com totes aquestes coses. Llavors això fa que, per exemple, els nostres professionals estiguin cansats, estiguin en tensió i que es donin situació de discordança entre el que vivim en el sistema sanitari, el que vivim en les UCIs, el que vivim en els hospitals i el que es viu fora, el que es viu en les botigues, el que es viu en altre entorn. Llavors jo principalment us volia compartir això, la visió de que la promoció de la salut és una promoció o que la visió de la salut és una visió de treballar en la comunitat per identificar recursos, per construir actius, per generar salut en la vida de les persones a partir dels propis recursos. La idea de que l'evidència ens mostra clarament que les activitats culturals són claus per la promoció de la salut i les activitats culturals en tot el sentit, el visitar museus des de luego, però llegir llibres, parlar dels llibres, anar al teatre, tot això té un valor claríssim per la salut i el compromís del sistema sanitari de que això ha vingut per quedar-se i que la prescripció social, la recomanació d'actius per la salut, la recomanació d'anar al teatre, d'anar al museu, d'anar conjuntament, d'utilitzar i de co-crear conjuntament activitats per generar salut o per solucionar problemes de salut, per exemple, en persones amb problemes de salut mental, com segurament heu revisat en la primera taula, etc., és una qüestió que en el cas del nostre sistema sanitari és també viscut molt per els professionals del sistema sanitari. No per tots, evidentment, però sí per una part molt important. Llavors sí que vivim a nivell internacional com d'alguna manera hi ha molt interès en el sector cultural i molt interès en el sector de les arts i jo diria que aquí també aquest interès que ho hem viscut i en les reunions que fem del grup de museus i salut ho vivim molt i hi ha molts museus que intenten i que proposen fer activitats, que aquesta visió és molt benvinguda i al mateix temps que aquesta visió és també compartida per molts professionals, per moltes professionals que davant dels símptomes del malestar que a vegades expressen les persones quan venen a les consultes, volen escoltar-les, volen dedicar-les un temps, no volen medicar-les i volen posar en valor els recursos que té la nostra societat. Per tant, jo simplement diria que en aquest camp teniu el nostre compromís com Secretaria de Salut Pública, com Departament de Salut, com Pla Interdepartamental Intersectorial de Salut Pública i que totes aquestes iniciatives són molt benvingudes, especialment en aquest moment
especialment crític per a la nostra societat. En aquest moment tenen un paper essencial, el recuperar totes les altres iniciatives que s'estan posant en valor, totes aquestes són segur molt benvingudes. Per tant, moltíssimes gràcies i res més.